La Superilles és un model que s'ha d'implantar i que creiem que és beneficiós per la ciutadania i pels barris perquè ens permet recuperar els carrers i omplir-los d'altres usos, no? Que només que passin o aparquin cotxes. Ara bé, sí que és cert que creiem que el model no ha de ser rígid, ha de ser flexible i que la implementació s'ha de fer treballant amb els propis veïns, no?